Hola, bona tarda a totes i a tots. Benvingudes i benvinguts a l'acte que fem avui a l'Assemblea Nacional Catalana de Manresa, dins del cicle de xerrades que venim organitzant des de fa una temporada. Avui tindrem a Carme Junyent, Mari Carme Junyent, a parlar-nos sobre el present i el futur de la llengua catalana. La Mari Carme Junyent va néixer a l'Anoia el febrer del 55. És una lingüista catalana, és professora de lingüística a la Facultat de Filologia de la Universitat de Barcelona, i du a terme la recerca en l'àmbit de les llengües amenaçades, l'antropologia lingüística i les llengües de l'immigració catalana. Va estudiar Filologia a la Universitat de Barcelona, després la va completar a Alemanya, diferents universitats, per acabar als Estats Units, a Califòrnia. Es va doctorar a la Universitat de Barcelona amb la tesi de la classificació de les llengües d'Àfrica, el Bantu i una hipòtesi més sobre la seva expansió. L'any 92 participa en la fundació del grup d'estudi de les llengües amenaçades pel coneixement i l'estudi de la diversitat lingüística. Va formar part del comitè d'experts consultats per la redacció de la Declaració Universal dels Drets Lingüístics i va ser membre del Comitè Científic Internacional de Lingüemon, Casa de les Llengües. Ha dirigit l'acreditació d'inventari de les llengües que es parlen a Catalunya, que actualment ja supera les 300. Ha comissariat les excursions de les llengües a Catalunya i les llengües dels catalans, per donar-les a conèixer. També ha intervingut en diferents debats com ara la gestió de les llengües en una possible Catalunya independent. El 2010 va organitzar la jornada Visibilitzar o marcar, repensar el gènere a la llengua catalana, de la qual es van publicar les actes del 2013. Posteriorment, ha publicat alguns articles divulgatius sobre la qüestió. Actualment treballa com a professora de Lingüística General a la Facultat de Filologia de la Universitat de Barcelona i va ser guardonada amb la Creu de Sant Jordi l'any 2019 per la seva llarga trajectòria en l'estudi i la defensa i la diversitat lingüística a Catalunya i al món. Ha tingut diferents premis al llarg de la seva trajectòria, dels quals en podem destacar que ha estat membre d'honor de la Càtedra UNESCO del Patrimoni Lingüístic Mundial i el Premi Creu de Sant Jordi 2019, com hem dit. Ha publicat diferents treballs, una extensa obra de quasi 30 treballs, segons tenim molt temps. Per tant, Carme, si vols començar. Gràcies. Bona tarda, gràcies a tots per haver vingut. Bé, hem de parlar del present i del futur del català. Ho sentiu bé? Sí. Sí? Si vols. Va millor així? Sí. Bé, us deia que hem de parlar això del present i el futur del català, però abans d'entrar en el català voldria situar-ho en el context, que és el context de les llengües del món. Perquè a vegades podem pensar que això és una cosa que només ens passa a nosaltres, però resulta que la immensa majoria de llengües del món estan en diferents fases del procés d'extinció. A veure, per començar, potser valdria la pena aclarir almenys un parell de conceptes. Un és el de llengua amenaçada i l'altre també el de llengua morta, perquè es creen moltes confusions. És a dir, quan parlem de llengües amenaçades, del que parlem és de llengües que mostren símptomes que en altres casos han portat a l'extinció de la llengua. És a dir, si trobem cas, vaja, generalment és pèrdua de parlants o pèrdua de més d'ús, no? Doncs si trobem això que passa en una llengua que acaba desapareixent, doncs podem suposar que amb una altra llengua que mostra aquest símptoma no li pot passar. El que passa que és això, hi ha diferents nivells d'amenaça. En canvi, quan parlem d'una llengua morta, del que parlem és d'una llengua que els parlants han deixat de parlar-la. És a dir, la llengua està substituïda. Per això parlem del procés de substitució. Dic que es crea confusió perquè, com que molt sovint es parla del llatí com d'una llengua morta, i el llatí no és una llengua morta, perquè ningú va deixar de parlar-la. El que va fer és fer el que fan totes les llengües que viuen, que és canviar. Totes les llengües canvien sempre i
I el llatí també ho va fer, perquè no hi va haver ningú que deixés de parlar llatí i es posés a parlar una altra llengua. Senzillament hi va haver aquesta transformació. Doncs bé, si tenim en compte això, vaja, hi ha una dada que també aclareix força les coses, que diu que actualment el 96% de la humanitat parla el 4% de les llengües. I si voleu de l'altra manera, doncs el 4% de la humanitat parla el 96% de les llengües. És a dir, que hi ha una gran desproporció i això és una cosa que també ens afecta a nosaltres a l'hora de tenir en compte també a què ens enfrontem. Perquè aquesta proporció fa cosa de 20 anys doncs era del 95%, és a dir, que ja es veu que la cosa està bastant desbocada. I també es compta que per poder redreçar la situació hauríem d'estar al 80-20, si fa no fa. Per tant, la cosa en general és complicada. Aleshores, us he dit, aquest procés de substitució es produeix en... Vaja, hi ha diferents fases, però per resumir, hi ha tres de molt clares. La primera, que pot ser molt llarga, que pot durar segles, és quan es produeixen totes aquestes coses que fan que la comunitat es bilingüitzi. És a dir, el bilingüisme és la condició imprescindible perquè es produeixi la substitució, perquè òbviament ningú pot deixar de parlar la seva llengua si no té un altre a l'abast. No? Per tant, cal que es produeixi i aleshores aquest procés de bilingüització de vegades és molt ràpid, de vegades triga segles. Vull dir, aquí sí que hi ha de tot. Ara, quan arribem al punt culminant, i això és molt rellevant pel que parlarem després del català, és quan s'interromp la transmissió transgeneracional. És a dir, arriba un moment en què a les famílies ja els sembla inútil transmetre aquella llengua, pels motius que sigui, i deixen de fer-ho i aleshores transmeten la llengua dominant. Aquí s'entra en una segona fase que és, vull dir, tu encara pots sentir la llengua pel carrer, i encara hi ha un cert ús, fins que ja només queden darrers parlants, i aquesta és la tercera fase, la de mort de la llengua, que és això, quan ja només queden dos o tres o quatre parlants, que és molt estrany sentir parlar la llengua. Doncs bé, si tenim en compte aquestes tres fases, llengües d'aquestes que ja només tenen darrers parlants són més del 10%. Aquesta és la majoria d'Europa per tot el món, però sobretot se n'hi ha moltes a Austràlia i a Califòrnia. Després, llengües d'aquestes que ja no s'estan transmetent, doncs un 40% s'hi van fer. Si us fixeu, i aquí hi ha el debat de què és una llengua amenaçada, quan surten xifres de l'UNESCO, per exemple, doncs parla de que el 50% de les llengües del món estan amenaçades, o poden desaparèixer, en fi, en aquell catàleg que tenen, no? Però l'UNESCO el que té en compte és això, o sigui, les llengües que ja no s'estan transmetent i les que tenen res parlants. Normalment no compta les de la primera fase, que són un altre 40%. És a dir, amb això ja hem superat el 90% de llengües del món amenaçades. I en aquesta primera fase hi ha el català. Vull dir, el català és una altra de les llengües que ho té complicat per arribar al segle XXII i vaja, i complicat en general. Una altra de les coses que hem de tenir en compte és que entre les causes de la mort de les llengües mai no n'hi ha de lingüístiques. És a dir, totes les llengües són iguals, les llengües són la realització de la capacitat humana que tenim de comunicar-nos. El llenguatge és una capacitat, tots naixem amb aquesta capacitat, en condicions normals, tots esperem que quan neix una criatura al cap d'un temps parli. I de fet, fa un aprenentatge rapidíssim, si ho comparem després amb el que ens costa a nosaltres aprendre segones llengües, doncs vull dir que ja
es veu que és un fenomen que no controlem realment, perquè si s'hagués de fer un procés d'aprenentatge arreglat segur que no ens en sortiríem. Però això que fem nosaltres i que es pot fer en qualsevol de les llengües del món ja és una mostra que la realització d'aquesta capacitat doncs és igual. Després hi ha els prejudicis lingüístics, que és una altra cosa, eh? però quan diuen això que si hi ha llengües primitives, llengües que no tenen gramàtica, en fi, totes aquestes coses no tenen cap sentit perquè la capacitat és la mateixa i de fet hi ha molts trets en les llengües que ho demostren. Doncs bé, si tenim clar que no hi ha causes lingüístiques, les causes que hem de buscar per la mort de les llengües sempre són extralingüístiques, és a dir, coses que passen que en principi no tenen res a veure amb les llengües però que les afecten clarament. La sèrie ha agrupat en tres grups perquè, vaja, després entrarem en detall en el cas del català i aleshores ho veurem, eh? Però vull dir que clar que hi ha moltes causes, però per mostrar com va això, doncs em sembla que amb aquestes tres causes generals, si es pot dir així, doncs ja tenim una imatge de com van les coses. La primera seria l'alteració de la llengua i el territori. Que això, vaja, tot sentim a dir allò de que les llengües no parlen i que entre la llengua i el territori no hi ha cap relació. De fet, els mateixos que diuen això són els que quan volen fer desaparèixer una llengua, el primer que fan és alterar la relació de la llengua i el territori. I això s'ha fet de moltes maneres, eh? Migracions, invasions, allò que sé, Sibèria, durant els anys 50 del segle XX, es van crear pobles artificials per barrejar gent parlant de llengües diferents perquè tots acabessin parlant rus. En el cas dels Estats Units, les reserves encara funcionen, però van ser, ja ho sento abans, que Califòrnia és un dels llocs on concentra més darrers parlants, doncs, clar, vull dir, allà també els van barrejar perquè no es transmetés la llengua. En fi, s'ha fet de moltes maneres, però és un procediment eficaç. Això de la relació de llengua i territori, també pensem que quan es tracta de revitalitzar llengües, a ningú se li acut revitalitzar-les fora del seu territori. Si ara diguéssim, doncs, bé, el Navajo l'hem de salvar, doncs portarem una colònia de Navajos al desert del Sàhara i allà que fem, és que seria absurd, no? Com si diguéssim, jo que sé, el Zulu, que el volem salvar a les Açores. És que no té sentit, i el que té sentit és revitalitzar les llengües en el lloc on s'han desenvolupat. Després, l'altre grup de causes és el que podem posar amb el rètol de la interrupció de la transmissió intergeneracional. Ja us he dit que aquest és el punt clau en els processos de mort de les llengües i això moltes vegades s'ha forçat. Fa molt pocs dies, jo crec que no fa ni 15 dies, va sortir la notícia que havien trobat al Canadà una fossa comuna d'un internat amb 215 cadàvers de criatures. Encara no hem dit això de quins anys era, però això que feien de prendre les criatures a les famílies de manera que els pares no els poguessin transmetre la llengua i que l'oblidessin definitivament va ser una pràctica molt habitual al Canadà, als Estats Units i a Austràlia. En altres llocs també, al Brasil, per exemple, en algun lloc de l'Àfrica, però així de manera sistemàtica en aquests tres països. Als Estats Units, fins l'any 1974, vull dir que de fet fa 4 dies d'això, i encara hi ha moltes persones vives que han viscut aquest, vaja, que els van segrestar, perquè això era realment un segrest més clarament meditat en el sentit que els nanos s'agafaven quan eren molt petits,
perquè deien que si els agafaven quan tenien 7 o 8 anys ja no oblidaven la llengua, vull dir que estava tot perfectament calculat. I bé, el resultat ja es veu. Quan el capità Cook va arribar a Austràlia es calcula que s'hi parlaven 750 llengües, ara n'hi ha unes 200-250, la majoria que només tenen res parlats. I després, l'altre grup de causes són el que us he dit abans, els prejudicis lingüístics. Perquè, clar, aquestes coses que us explico que són una autèntica salvatjada, són atemptats contra els drets humans i és molt difícil mantenir aquestes pràctiques. No? Vull dir, ara ja reaccionaríem, espero, d'alguna manera. Però aleshores s'ha descobert aquell procediment tan eficaç de convertir la víctima en butxí i si convences els parlants que les seves llengües són pobres, que no els permeten l'accés a la modernitat, que són llengües antiquades, en fi, totes aquestes coses que es diuen, doncs aleshores aconsegueixes que siguin els mateixos parlants els que no vulguin transmetre la llengua. Bé, això era només un panorama per situar-nos, també per entendre el que ara veurem i sobretot també per situar una mica el problema, perquè ja us ho he dit abans, no és una cosa que ens passi només a nosaltres, sinó que ens passa a molts. Clar, quan ens demanen quins són els símptomes que mostren que el català és una llengua en procés d'extinció, jo us parlaré de tres, bàsicament, que és la reducció del nombre de parlants, la reducció de la base territorial i també l'ús de la llengua entre els joves. Pel que fa al nombre de parlants, no ho veureu gaire, però és igual, jo us ho explico. Hi ha l'enquesta d'usos lingüístics de la població que es fa des del 98, es fa cada 5 anys i és una enquesta que està molt ben feta. Hi ha sociolingüistes que discuteixen els resultats. Però, en tot cas, jo crec que les tendències que mostren són més que evidents. El que es veu aquí és la quantitat, o sigui, en termes absoluts, la quantitat de parlants que tenien el català com a llengua inicial, del 2003 al 2013. Insisteixo que són dades de l'enquesta d'usos lingüístics de la població que fa l'INESCAT, la Generalitat de Catalunya. I el que es veu és que entre el 2003 i el 2013 desapareixen 95.000 parlants. Després, el 2018, n'apareixen 40.000 més, però de totes maneres la tendència a la baixa crec que és clara. Però aquests anys del 2003 al 2013 són significatius perquè quan s'intenten explicar aquestes dades sempre carreguem els nombres a les noves migracions. I vull dir, d'acord, que va venir molta gent i que això, ja ho veurem després, segurament ha accelerat el procés. Però el cas és que, sempre ho dic, no, si som 100 i ve un milió, seguim 100, aquests 100, no? Doncs, què ha passat amb aquests 96.000? En un any de tant creixement, en un període de tant creixement de la població. Aquestes coses són les que sempre es passen per ara, no us expliquen, però les dades són d'ells. Bé, això crec que és evident que hi ha una reducció en el nombre de parlants. Però aleshores podem fer una projecció. Bé, això és la població de dos o més anys que s'ha de parlar català i són dades basades en el cens del 96. Us explico.
Suposo que o recordeu perquè hi éreu o heu sentit a parlar perquè sou joves del Manifest dels Marges. El Manifest dels Marges, que alertava sobre la situació del català, és de l'any 79. De fet, fa un parell d'anys van celebrar els 40 anys. Bé, en aquell moment, quan va sortir, va haver molt rebombori, molt debat, sobretot va ser el PSUC, que es va rebotar molt amb aquesta història. Bé, 10 anys més tard van sortir un parell d'articles, un l'havia escrit el Modest Prats, i l'altre dos professors de la Universitat de Girona, que són l'Albert Rafanell i l'Albert Rússic. I aquest és el del que s'ha parlat més, perquè és aquell dels 50 anys. Sempre dic que el fragment on parlen d'aquests 50 anys és el més mal llegit de la història de la sociolingüística catalana, perquè ells deien el procés de substitució del català pot quedar sentenciat d'aquí a uns 50 anys quan la darrera generació que l'hagi rebut com a primera llengua utilitza el castellà per adreçar-se als seus fills. Això és una descripció impecable del que és un procés de substitució. Ells feien aquesta projecció. La veritat és que en aquell moment no teníem dades per arribar a aquesta conclusió. Ara deu fer cosa, devia ser l'octubre o així, que l'Albert Rússic va venir de pública una presentació i vaig aprofitar per preguntar-me que ens expliqués a tots com havien arribat a aquesta xifra, i va explicar que era a partir de l'experiència de bilingüització, o sigui, de generacions que estaven bilingüitzades, quan podia aguantar això en contacte amb els més grans, bé, va fer un càlcul així. El cas és que ja hi havia hagut aquests, diguem-ne, avisos. També hi va haver molt debat quan ells van treure això, sobretot per això dels 50 anys que es va fer això. Però, bé, seguíem així. I aleshores, el 1999, 10 anys més tard, va sortir la revista Igualada. I jo formo part del comitè de redacció i l'Antoni Dalmau, que és el director, em va encarregar un article pel primer número. I el títol me'l va posar ell, era el català, dos punts, una llengua en procés d'extinció. Jo, fins a aquell moment, veus sortit. Jo em dedico a les llengües africanes, o sigui que no, jo no m'havia dedicat mai al català i això em dedico a les llengües amenaçades. Però per mi va ser la primera vegada que, vaja, la primera vegada que vaig escriure una cosa sobre el català, i com que tampoc sabia com posar-m'hi, perquè mira que hi ha sociolingüistes d'aquest país que poden explicar aquestes coses, doncs el que vaig fer va ser mirar-me el català com em miraria qualsevol llengua. És a dir, quan nosaltres estudiem llengües amenaçades, mirem a veure què passa per veure si podem dir si és una llengua amenaçada o no. Doncs en el cas del català vaig fer el mateix. I aleshores vaig trobar aquest mapa que teniu aquí, que el va publicar La Vanguardia, basant-se en el cens del 46. I La Vanguardia el presentava com un èxit, mira que bé que va el català. Clar, jo, com que estic entrenada per mirar els mapes d'una altra manera, el que vaig veure és això. Aquí l'únic que vaig fer és agafar les comarques on hi havia un percentatge superior al 90% dels que deien que sabien parlar català i treure totes les altres. I amb aquest mapa, de veritat, el podeu comparar amb el de Gal·les, veiem com es va extingir el Gal·les, va arribar a on és ara, i hi ha unes pautes que són clarament comparables. Fixeu-vos, tota la costa ja havia caigut. El Pirineu començava a caure.
i hi havia el forat aquell del Segrià, que en principi és això, un forat, però bé. Bé, aleshores, veient aquest mapa, jo deia en aquell article, ara el 2019 vaig publicar el mateix article, però 20 anys després explicant el que havia passat. Però aquí, quan vaig publicar aquest, el que deia era que si s'obria el passadís que va de Lleida a Barcelona, per entendre'ns, aleshores es fragmentaria el territori i seria cada cop més complicat poder parlar català, o sigui, això per l'efecte, no? I abans, aquí encara hi ha la Segarra, vosaltres ja l'heu caigut també, eh? I Osona que passa pel pont de les Essències, també. A veure, si us dediqueu a mirar coses, l'obertura de l'eix transversal per Vic va ser, o sigui, aquest contacte entre Manresa i Vic, però Girona també, no? Vull dir, és que clar, sempre surten això, Girona i Vic com el pont de les Essències, doncs el 96 la cosa ja no era com deia. Això és una mica, aquí a la Garrotxa encara hi era, eh? Però quan surten el mite del nen del Lot i aneu-hi, o sigui, perquè una de les coses que ara veurem és que aquest fenomen ja no és un fenomen urbà, no és un fenomen de l'àrea metropolitana, és un fenomen que el tenim a tot el territori, que això és general. Però bé, jo el que deia era això, que es podia obrir aquest passadís entre Lleida i Barcelona i que aleshores, clar, totes aquestes comarques podem dir segures en el sentit que podies funcionar tranquil·lament en català, doncs ho tindrien més complicat. Doncs, aleshores, anem... Aquest mapa és de l'Institut d'Estudis Catalans, de l'Observatori per la Llengua, i també encara es veu la situació per comarques, ja sé que ho veieu molt bé, però és igual, ja us ho explico. Això ja són dades del 2008, bé, va ser publicat el 2010, però, en fi, 10 anys més tard, si fan fa. Bé, el passadís aquell que jo deia ja s'havia obert i ja no estaven per sobre del 90, sinó que quedaven 3 comarques per sobre del 80%, que són la Terra Alta, les Garrigues i la Ribera d'Ebre. Tota la resta ja estan per sota del 80%. Fixeu-vos que veníem d'aquell 90%, eh? Doncs ja vam fer aquesta esvenida. Clar, aquí és quan diuen, clar, és que això, les migracions, el que passava, d'acord, però el 96, el percentatge de gent immigrada no arribava al 1%. I la tendència, o sigui que arribaríem on som ara, ja era claríssim. No era previsible que fos tan ràpid, això no, perquè realment ha estat molt ràpid. Però que podia passar això, sí. I aleshores, per això quan discuteixo amb polítics i coses així, és que, a veure, el que jo veia, ho podia veure tothom i ningú va reaccionar. Bé, després parlarem del jovent, però vull dir que realment era una cosa que era previsible. Vull dir, ara jo crec que tothom s'ho veu a sobre, o sigui, ara ningú dubta que realment ho tenim complicat. Fa poc, per Sant Jordi, va sortir una mica abans, en març, així, va sortir el llibre aquest, el que es diu El català, la llengua farmacent, i allà jo vaig demanar 77 lingüistes, sociolingüistes, gent relacionada amb la llengua, que hi diguessin la seva. I hi ha visions molt diferents. Ara, no n'hi ha ni un que digui que no ens hem de preocupar o que les coses van bé. Bé, doncs, en aquest cas ja es veu aquesta baixada del 90 al 80 i aleshores ara anem al mapa que va sortir
de l'enquesta d'usos lingüístics de la població del 2008, que és aquest, que tampoc l'entendreu gaire, però ja us ho explico. Aquí ja no agafen comarques, ja parlen d'àmbits territorials. I aleshores, la presentació que vam fer d'això, que seu si hi ha 8 àmbits territorials, es van dir, en més de la meitat dels àmbits territorials de Catalunya, més del 50% té el català com a llengua d'ús habitual. Molt bé, no? Vull dir, de bé. L'Astúries. El lloc on estan més bé són les comarques de l'Ebre, 72%. Fixeu-vos que heu sentit abans 96, que en tota la costa hi havia caigut, l'únic que resistia era el Montsià. Estaven al 90, ara estan 72. I ja estaven cap al 80 en el 2010. Molt bé, aquests són els que estan més bé, el 72%. Aleshores, que estiguin per sobre dels 60, ja no n'hi ha cap. O sigui, que els 4 que queden, que estan per sobre del 50%, estan entre el 50 i el 60%. Bé, i aquí hi ha les comarques gironines, som nosaltres, això, Catalunya Central, tot això, però ja us dic, estem per 50-60. Però aleshores hi ha els 3 àmbits territorials que estan per sota. Per sota el 50%. Bé, l'àrea metropolitana ja ens ho sabem. 27%. Tarragona també ens ho sabem bastant. 40%. Però aleshores hi ha un àmbit territorial que jo crec que ningú pensa com una zona on hi hagi de problemes lingüístics, perquè no és una zona urbana, i allò, que és el Penedès. I el Penedès està al 38,9%. El Penedès, que no sé si Vilafranca és un gran centre urbà, però en tot cas, 38,9%. I ja ho veieu, i això és una cosa de 4 dies, vull dir, el creixement que hi va haver de la bombolla a Barcelona dels primers 2000 que va expulsar tanta població, s'ha notat moltíssim al Penedès, també al Tarragonès, fins a la zona del Vendrell, i després que vaja, hi ha molts fenòmens d'aquests que ho expliquen. Però la qüestió és, si ens fixem en la banda alta, que serien aquests els del Montsià, que més són 4, vull dir que tampoc és una zona tan poblada, però en fi, són els que estan més bé, doncs els 90%, el 2010 80%, i ara 72%. Bé, aquest seria un altre dels símptomes. Després, la reducció de la base territorial. Si pensem on es parlava català fa 200 anys i on es parla ara, jo crec que 200 anys en la vida d'una llengua són molt pocs. I aquí ja fa bastant temps que piquem pedra perquè ens desaparegui la llengua, o sigui que això. I aleshores l'altre, ja veig una altra dada aquí, però en fi, perquè ho sigui l'àrea metropolitana, però és que Barcelona ja està més, de 9,6%. L'altra qüestió és els joves. Perquè, clar, els joves sí que són el futur, no? Vull dir que si nosaltres parlem, que sempre ens surten avis que em diuen, no, però els meus nens parlen català i ells transmetran. Sí, però és que arribarà un moment que tu pots transmetre la llengua, però per parlar amb qui, si ja no la parla ningú. Una de les coses on jo crec, o sigui, sé, perquè ho he intentat,
que ningú vol assumir la responsabilitat ni ningú vol donar explicacions. Però hem vist el deteriorament de la llengua en l'ensenyament, l'hem vist com passar per davant dels nostres ulls, i el departament no ha mogut mai res. No s'ha votat mai per com anaven les coses. Jo crec que des que em dedico a aquestes coses he estat a més de 100 instituts diferents. Puc dir per comarques tots els de l'Anoia, tots els del Maresme, tots els de la Selva. Però he estat a molts dels vallesos, naturalment per l'àrea metropolitana, però també Valls, Gandesa, la Seu d'Urgell, etc. Vull dir que en aquests anys jo he vist què estava passant. I també he vist que el departament no ha fet mai res. L'octubre del 2019 vam fer una jornada sobre el català secundària perquè, vaja, suposo que és el punt ara més complicat de tot plegat, sobretot perquè també es van posar tantes expectatives en l'ensenyament i després ha passat el que ha passat. Però això, vam fer aquesta jornada perquè, clar, nosaltres, a part de treballs que s'hagin pogut fer, jo tinc alumnes que són professors a instituts i, clar, i diuen és que el meu institut, si ara amb sort, es fa en català la classe de català. Però surten molts alumnes que després, alguns, arriben a la universitat o m'arriben a mi que no són competents en català. Des dels 3 anys fins als 8 i no ens n'han sortit, ja no crec que sigui incapacitat de la canalla. Em sembla que és més incapacitat del sistema. Vull dir que això és una cosa que es veia, però ningú feia res. Aleshores, en aquesta jornada vam fer primer al matí una taula de professors explicant les seves experiències, però vaja, vull dir, hi ha un exemple que sempre l'explico perquè va sortir per la televisió, de fins a quin punt ja estem acostumats a això. Quan hi va haver aquell conflicte després del 1 d'octubre a l'Institut del Palau de Sant Andreu de la Barca, que està al costat de la caserna, van fer un 30 minuts sobre el conflicte aquell dels professors. I aleshores també parlaven els de l'Associació de Pares. I una mare va dir, però si mai hi ha hagut cap conflicte, mira si estem bé que fins i tot les classes de català es fan en castellà. Però això jo ho sé de molts instituts. Vull dir que això, sabem què està passant, no? I aleshores, a la tarda, vam organitzar una taula amb tots els consellers d'ensenyament i educació que hi ha hagut, que podien venir. Dic que podien venir perquè la Clara Conselleria òbviament no podia venir, això, però al final. Crec que podien haver estat 13. Al final només van venir l'Ernest Maragall i la Carme Cabregil. Haig de disculpar sempre el Joan Manuel del Pozo perquè venia, però vam haver de canviar el dia perquè hi havia una vaga i llavors el dia que ho feia no podia venir. Però bé, el cas és que el que els volíem preguntar és, o sigui, per què un cop es va veure que passava això, el departament no va reaccionar. O sigui, un cop tu veus que el català deixa de ser la llengua vehicular de l'ensenyament, per què no hi ha cap reacció? I això no m'ho puc treure del cap, però això és el que ha passat. L'Ernest Maragall ens va dir que això al principi es va pensar que era una cosa de quatre, que només volia no tocar-ho, que ja s'autocorregiria, però que la cosa va al revés. I el cas és que ara s'ha desbocat. Vull dir, és que ara ja, en el cas de molts professors, ja ni veus la consciència que ells tenen un compromís amb els alumnes i de fet amb la societat, perquè si es diu que la llengua vehicular de l'ensenyament és el català, doncs és el català.
alguns ja van dir que no d'entrada, d'altres van dir que sí i després van dir que no, i una va dir que sí i quan ja érem a la jornada em va trucar i em va dir que semblava el seu poble que no podia venir. Vull dir que pot ser conseller i fer el que vulguis, però després quan has d'explicar, explicar-te, no? Si et demanen responsabilitats, aquí no tenim res a dir. Jo la veritat és que amb això, vaja, no hi veig solució, però és una de les coses que em dol més. Jo recordo abans que sempre dèiem, perquè aquestes coses ja veieu que no és flor d'un dia, i ara jo crec que ara tothom és conscient i per això justament no hi ha reacció en contra com els va passar als marges o als de Girona, perquè ja està evident que no diran això. Però veient aquestes coses, jo moltes vegades veia, pensava en veu alta, el Pujol algun dia es deu preguntar què hem fet malament. No. La veritat és que quan va fer la seva carta famosa vaig pensar que no s'ho havia preguntat. Perquè si el país li era igual, va ser una persona que és capaç de presidir el país vivint en fals. Pel que diu ella, no hi trobem res més, doncs suposo que també la llengua és el menor dels seus problemes. O sigui, no em crec ningú, perquè el que jo he vist i el que ara us he ensenyat, i això es veia, jo ho vaig escriure i ho publicat moltes vegades, vull dir, només ho veig jo sola. Potser estic equivocada. I sempre ho dic, jo treballo per equivocar-me, tant de bo m'equivoqui, tot el que explico no tinc cap sentit. Però entenc molt, i sobretot que si ho comparem amb altres llengües, que la cosa la tenim realment complicada. Aleshores, ara que ja us he deixat els anys per tant, poder, espero, remuntar la cosa, preguntant-nos què podem fer. Clar, jo penso que els polítics, només que complissin la llei, ja tindríem molt de guanyat, no? No sé, és que a vegades dues coses, això, pensaments que et venen al cap de... Cada cop és més difícil morir-se en català. I jo ho anava dient perquè i també perquè hi he viscut, en famílies propers, i allò que veus que és que no és això. Però l'altre dia parlava amb una editora i em parlava d'un escriptor que ja és molt gran i em va dir, és que no us morirà en català. I clar, i em diu, ara me n'adona del que deies. Centre i senzillament el català és absent. Doncs bé, això, o sigui, poder tenir algú que fes complir les lleis, perquè en principi l'atenció al públic ha de ser també en català, ja no hi poso en altres coses, però com a mínim això no. Doncs qui ens protegeix d'això? Ningú. Ningú, si per reclamar i les denúncies o el que vulguis, però les coses no canvien. Aleshores, tenint en compte que potser sí que s'hi pot comptar, però que jo en tot cas no compto amb els polítics, crec que és més una qüestió de responsabilitat nostra, d'espavilar-nos, perquè si ho fem nosaltres no ho farà ningú, perquè les coses són com són. Aleshores, una cosa que dic sempre i que discuteixen molt sovint és que aquestes migracions que els diuen que són les que s'han causat el problema, jo crec que han vingut quan més les necessitava. Hauríem de saber fer-ho bé i no estic segura que ho estem fent bé. Però el cas és que d'entrada ens donen la possibilitat de guanyar nous parlants.
ens permeten canviar la dinàmica de les llengües. Per això hi ha una explicació teòrica, que això és del grup d'estudi de llengües amenaçades, perquè clar, nosaltres ens dediquem a estudiar com moren les llengües. Però ja fa uns anys ens vam fer una altra pregunta, que és, bé, han desaparegut moltes llengües. Penseu com és que a Colombia d'Amèrica el nombre de llengües existents ja s'ha reduït a la meitat, una mica. Per estudiar fenòmens d'aquests tenim per triar i remenar. Però, doncs, bueno, hi ha l'altre 50%, i en aquest altre 50%, que han sobreviscut fins ara, en les condicions que hem vist, però que han sobreviscut, o sigui, aquestes que han tingut les mateixes pressions que les altres, com és que han sobreviscut? I una de les coses que s'observa, que és general, és que totes es parlen en comunitats molt multilingües. És a dir, comunitats on la gent parla 4, 5, 6 llengües, on la gent aprèn la llengua del veí, això. Clar, això s'explica, a veure, us pot posar un exemple del Pacífic, que ho explica una mica, el cas de Hawaii, una illa, tothom parla hawaià, tot perfecte, arriba a l'anglès, es combraga. Vas a Vanuatu, és l'índex de diversitat lingüística més alt del món, i de moment van fer. També va arribar l'anglès, però de moment van fer. Clar, pel que sembla és que les comunitats que estan acostumades a viure en una llengua, quan arriba una altra que fa les funcions de l'anterior, perquè dues fan desaparèixer la primera. Però comunitats que estan molt acostumats a viure en llengües diferents, doncs arriba una altra i és una llengua més, i que la incorpora al sistema i no desapareix la llengua. Per tant, clar, això és una mica estrambòtic, si voleu, però el fet és que Catalunya és una comunitat plurilingüe. Penseu que actualment al voltant del 12% de catalans no tenen ni el català ni el castellà com a primera llengua. I això sí que és inèdit. I abans ho eren el castellà o les dues, però la cosa es movia en aquest. Ara no. I hi ha un indici que això podria anar així perquè en aquesta de 2018, és a dir, si tu vas mirant la seqüència, doncs veus que el català va baixant i que el que baixa el català ho puja el castellà. Bàsicament la cosa va així. I en canvi en aquesta darrera el català baixa, però el castellà no puja tant. I la diferència és aquest coixí d'aquestes altres llengües. Vull dir que la pressió no és tan forta. Però, en fi, jo crec que aquí tenim aquest potencial. El que passa és que després tenim aquelles coses de que si parlem en castellà, total som nosaltres mateixos els que els sumem a l'altra banda. Però aquí tenim una sortida. Després ens hauríem de posar al cap la idea que el català és una llengua per conviure. Perquè l'altre dia llegia una entrevista que li feien a la Teresa Cabré, la presidenta ara de l'Institut d'Estudis Catalans, que deia que als anys 90 la gent aprenia català perquè això els permetia tenir una feina millor, ara això ja no passa. D'acord, però el que sí que et permet saber català és tenir una convivència millor, tenir una experiència molt més plena de la teva vida aquí. I això, nosaltres que hem treballat força en l'àmbit de les autobiografies lingüístiques, t'adones que el que realment aporta el català, d'entrada hi ha aquesta cosa que no passa en les llengües grans, que és que parles català i ets català. Fins a cert punt, abans, en les èpoques de les regularitzacions, sempre deien que parlar català era com tenir la nacionalitat sense papers, no? Era hi ha una forma de formar part del grup. Però, generalment és això, o sigui, el que ha trobat la gent que és que treball ha fet part de la seva vida és viure una experiència molt diferent perquè s'ha incorporat al grup i després a part dels aspectes culturals i coses així.
Per tant, això ho hauríem de tenir molt, molt present. L'altre dia que vaig ser a Sitges, i clar, allà tenen sectors més durs, perquè les colònies suetes, angleses, tots aquests que passen de tot. I jo els deia, però jo sé Sitges. Ara mateix estan fent una exposició, la gent estava preparant, sobre la Covella. Hi ha tantíssimes coses a Sitges. Com pots viure aquí i viure d'esquena tot això? És que no, no és ni natural. Però crec que, en tot cas, si s'han de fer campanyes o si han de convèncer algú, això és molt atractiu. És a dir, l'experiència que tenen les persones si parlen català o si no en parlen és radicalment diferent. Per tant, i com que és molt més positiva si han après català, doncs això ho hem de tenir en compte. Una altra cosa que és molt important i que crec que és un altre missatge que hauríem de fer servir ja, és que necessitem la solidaritat dels parlants de llengües dominants. Recordeu que el 96-4 ho seguim al començament. O sigui, si volem restaurir això, o comptem amb els parlants de llengües dominants o no ens en sortim. I això, en certa manera, nosaltres ho tenim. Penseu que actualment hi ha més parlants de llengües dominants que no el tenen com a llengua inicial que els que el tenen com a llengua inicial. I això és un regal. I això, penseu que en llengües subordinades, és que no passa. Nosaltres vam estar fent un projecte fins al 2018, amb l'Smithsonian, que per cert, aquests van començar a posar els indis a la reserva, ara són la institució cultural més important dels Estats Units, però també tenen el seu historial. Bé, volia fer un projecte a Europa i sobre llengües amenaçades, i buscàvem un soci i ens vam trobar nosaltres. I vam treballar en aquest projecte. I el que t'explicava tothom era la pràctica impossibilitat de guanyar nous parlants. Doncs amb això nosaltres tenim molt a favor i ho hem de potenciar. I com ho hem de potenciar? Doncs alliberant-nos d'aquest costum que compartim amb els parlants de llengües subordinades, que és davant d'un desconegut, optar per la llengua no marcada. En el nostre cas, el castellà. O sigui, la llengua que no ens portarà problemes. Això, clar, aquí hi ha diferents explicacions. Crec que la més difícil de combatre és que és una cosa que en molts sentits és inconscient. O sigui, no ens n'adonem. Jo a vegades m'he atrevit a preguntar-ho directament a gent que ho fa, no? Perquè o sigui, estan parlant amb algú amb què tu parles en català i veus que aquella persona que és tan catalana com tu no hi parla en castellà. Però per què? Això dir-ho directament és una mica violent, no? Però a vegades m'ho he anat de valor i he preguntat i la resposta és no ho sé, perquè és que no ho sap. Doncs aquí no sé si necessitem teràpia col·lectiva, però ho hem de fer. Perquè l'altra part d'aquesta transacció és que aleshores els altres se senten com que els estàs dient tu no ets d'aquí. I això ho ressenten sobretot la gent jove, aquests que sí que han fet l'ensenyament aquí i l'han fet en català, perquè aquesta és l'altra, eh? Recordo a l'Institut de Vallbona de Noia parlant també amb l'associació de pares i hi havia una nena per allà. I parlàvem això del sud, no la llengua, no? I aleshores la nena va explicar que els únics que parlaven català eren els romanesos i els marroquins, que era la llengua que prenien a l'aula de col·legi. Tots els altres parlaven en castellà, però els que venien de fora. Si aleshores, clar, aquests que parlen català, i jo tinc alumnes que m'ho diuen això, no? M'ho diuen perquè, jo què sé, per l'aspecte que fan, els veus a fora, i no cal que siguin negres, eh? Perquè llavors també hi ha un racisme, no poden ser suecs, és igual. I la gent els parla en castellà. Doncs, clar, molts això ho perceben com una forma de rebuig. Això ho hauríem de corregir.
I després, perquè estem tan acostumats ja a parlar una llengua no marcada, que és que ja ho fem amb qualsevol, i ja en molts casos ens trobem parlants del català com a llengua inicial, parlant entre nosaltres en castellà. Això està passant ara molt amb la canalla, perquè sembla que el castellà s'ha convertit en la llengua dels jocs i potser és més difícil de fer-ho. Però realment, si ens ho poséssim al cap, hi ha una fórmula, o sigui, si sou els que canvieu de llengua i no voleu fer-ho, 2 mesos de comportament conscient. O sigui, hem de tenir clar que durant 2 mesos no canviarem de llengua. Si hi ha problemes, ja ho arreglarem, però en tot cas, sempre per defecte parlar català. Al cap de 2 mesos ja ho fas sense adonar-te'n, ja no tens aquest sentiment així de violent que tenim per aquestes coses, i això funciona. Bé, així per acabar, suposo que tindré temps de parlar amb vosaltres, però encara hi som a temps. Encara hi som a temps, però de veritat, veieu a quina velocitat anem. O sigui, encara hi som a temps, però si no fem alguna cosa i no la fem de seguida, aquella previsió dels 50 anys no anava gens desencaminada. Tal com estan les coses, ara ens queden 20 anys de vida més o menys normal perquè es produeixi aquesta interrupció. Però ens en sortirem, Molt bé, moltes gràcies. Tens tota la raó, però a part que, mira, fa uns anys hauria pogut dir, per exemple, que a Menorca la transmissió era del 74% i fa poc em van dir la xifra i no m'atreveixo ni a pronunciar-la perquè ha caigut. A veure, jo les dades que tinc són aquestes. O sigui, quan... Ara fa poc he fet xerrades a Mallorca i Eivissa i he fet servir les dades que tenen ells, no? Però aquí, en principi, és el lloc on la llengua està més protegida i on hi ha menys consciència perquè la resta del territori hi ha molta més consciència perquè també l'atac és molt més frontal. Aquí tenim aquesta cosa que sembla que no ens n'adonem. Jo crec que volia fer servir això perquè, a veure, jo és un públic general, em sembla la manera més clara de fer-ho entendre. I crec que tots sabem que el català no només es parla aquí.
em baso, vull dir que confio en això, també. Però ja he mencionat també on es parlava el català fa 200 anys i crec que quan diem això ningú es fa el mapa mental d'aquesta Catalunya. Perquè és que si anem als altres llocs és molt pitjor. Ja dic, tens tota la raó. Per això per mi és una qüestió didàctica. No hi ha cap intenció d'ignorar les altres bandes. Vull dir, jo que tinc una família de la Franja, he vist a la meva família el procés de substitució en directe. Els de la meva generació van passar a castellà els seus fills. Vull dir que ja sé què passa pel món, però vaja. Molt bé. Hi ha alguna pregunta? Dues coses. Una... Acosta-te. Sí, te l'has d'acostar. Dues coses. Una, que hi ha una dinella que en aquests territoris va diferents fases. Jo vull posar noms, o sigui, el que està en tercera fase és Catalunya Nord. I el que està en primera fase és Principat i potser la resta dels països catalans que ells van ser en Mallorca, les Illes Balears, perquè no hi he viscut mai. La segona cosa és això que dius que una llengua es perd també per la no transmissió de generació en generació. Jo inclouria un altre factor de la caiguda d'una llengua, de la no transmissió a la immigració, de la submissió lingüística, saps? El tema de la submissió lingüística. No transmets la gent que li nova als països catalans. Bé, ja us he dit, en el llibre aquest del català de llengua farmacent surten tots els territoris. I de la Catalunya Nord, que jo recordi, hi ha tres autors. Vull dir que estan tots contemplats, n'hi ha de la Franja, n'hi ha de la Can, n'hi ha tot això. Bé, jo crec que m'ho he dit, que hem de transmetre la llengua també horitzontalment. Però el que passa, també he dit abans amb aquella imatge de que si som 100, encara que vingui un milió, continuem sent, no? Vull dir que... És que ja he dit, o sigui, jo considero que és clau que els que venen també aprenguin la llengua, però el que és imprescindible, segur, és que no deixem de transmetre-la. Aquest 100 que som, si vivim en un lloc que està superrepresentat, llavors ja hi ha un parlem en català. Molta gent catalana que va a la metropolitana ja no parla en català. D'aquest 100, ens venen 80 o 50. Perquè a l'entorn aquí has de parlar en català. Però són 100. No, jo dic efectes d'estadística. Ja, però si no l'uses, no te la sàpigues... Algú més? Sí. Hola, meu, i moltes gràcies per la xerrada, també per tota una vida, en fi, amb la tasca que has fet i tot el que has aportat, perquè penso que per repartir aquesta situació doncs necessitem gent com tu, fent didàctica per tot arreu. Gràcies, insisteixo. I per altra banda, simplement volia demanar per parlar alguna cosa també, per aprofitar que tenim aquí, doncs, temes com la globalització, el fet que aquestes llengües més petites doncs, es dilueixin en llengües en el qual, per exemple, en trens d'aquests més moderns, per entendre's, és a dir, amb vocabularis nous que van sorgint, com, o per exemple, ara en el cas de la nostra llengua, que tota aquesta polèmica de desdoblament, que el gènere lingüístic no és el mateix que el gènere biològic, etc., que com penses que totes aquestes, entre cometes, interferències són importants de combatre, o si van perdre aquesta també generalitat, si és molt important per totes aquestes lluites, si creus que més val ara deixar-les en un segon pla perquè ja no podem
estar per aquestes coses, etc. A veure, són coses diferents. Són coses diferents. Anem per la primera, que és la qüestió de les interferències amb lleus, paraules que ens entren d'altres llengües i tot això. A veure, en principi, sempre agafem paraules d'altres llengües, tothom n'agafa. El que passa que les interferències, en el cas del castellà, com que és una llengua que tots coneixem, ja no les percebem com una cosa aliena, i s'estan naturalitzant. Clar, d'una banda és molt difícil això posar portes al cap, eh? Això són situacions que passen en contacte de llengües. Però hem de tenir clara una cosa, que és que la competència i l'ús estan relacionats. És a dir, si parlem més català, això es contrarrestarà. Però hem de parlar més. És a dir, això s'acaba autocorregint, però cal revitalitzar-los de la llengua. La qüestió del gènere és una altra, perquè en aquest cas no és una interferència, aquesta història va sortir del català i la vam encomanar al castellà, que per deixar les diferències hi podien haver deixat alguna altra cosa. Per exemple, que gaudissin de la diversitat lingüística, però no, els hem passat aquesta cosa. Ara estic preparant un llibre que sortirà al setembre, que és similar a aquest del català de llengua farmacèutica, perquè... Bé, de fet, va ser perquè un periodista va preguntar quin era l'objectiu de la llengua farmacèutica, del llibre aquell, i vaig dir-me perquè s'adonin que no sóc jo l'única que parla d'això, o sigui, que hi ha gent que pot explicar aquestes coses, i de fet ha tingut aquest efecte, no? Vull dir que ara es fan molts debats i taules rodones i reportatges i coses així, i jo ja no hi soc, i això ja em relaxa, em allibera. I parlant amb ell vaig dir tant que no em passés això amb el gènere. Llavors vaig dir, doncs podria fer que passés. I he tingut una experiència sinistra que m'ha fet rumiar molt i que ens hauria de fer rumiar molt a tots. Amb el llibre de la llengua farmacèutica, només una persona, una dona, em va dir que no podia participar perquè tenia feina. En aquest llibre hi haurà 70 dones i si haguessin acceptat totes les que vaig proposar, serien més de 100. Què passa? Algunes em diuen que no estan d'acord amb les condicions. Perfecte. D'altres em diuen que tenen molta feina. També ho entenc. Però hi ha un grup que no volen dir res perquè tenen por. Sobretot jo anava al darrere, perquè jo he tingut experiències directes amb això, de gent que treballa a l'administració, que els fan... O sigui, és que elles perden la dignitat. O sigui, són professionals que han d'escriure aquestes ximpleries perquè els donen la gana als polítics. I que no tinguin valor per dir-ho. De les que participen, moltes m'han dit que no volen que surti a l'institució per on treballen. És a dir, que hem aconseguit un estat policial a darrere d'aquesta història que no serveix per res. Perquè a mi, que em diguin què hem millorat en aquests 40 anys que fa que dura aquesta història, que hem millorat en la vida de les dones gràcies a dir els nens i les nenes. Perquè jo no... A més, excloem a identitats de gènere que no se senten identificades amb aquesta diferència i evidencies una diferència. Sí, sí, s'ha promogut el binarisme, es margina molt més... No, no, El llibre aquest és molt punyent, eh? Tot i que tothom és molt discret, però... I la idea més freqüent, ja et dic, són 70 dones, és que això és una cortina de fum. És a dir, els senyors que ens obliguen a escriure d'aquesta manera, en definitiva, ells segueixen tallant el bacallà, però passen per feministes, perquè això... I aquesta percepció la té pràcticament tothom. Em recordo un senyor d'una universitat que acumulava tres càrrecs, era vicerrector, director d'un màster i no recordo l'altre. Ho vaig saber perquè un amic meu, que va rebre una carta, me la va enviar perquè em va dir, però això és una equivocació, aquell senyor és un femení. O sigui, diuen quotes, però ell es posa dintre la quota, no? I és que un femení que m'ho diu. Creus que passava el
tractaments genèrics és una solució? O... És que no hi ha solució. O sigui, en condició, si ningú s'hagués posat aquesta idea al cap, mai l'hauríem tingut. Però ara n'hem sortit. Sí, ja no sé si podem sortir, eh? Però... A part, jo aquests dies pensava, amb això que fa la propaganda de l'Ajuntament de Barcelona dels il·lustríssims veïns i veïnes, de moment ja he trobat 5 combinacions diferents. Il·lustríssimes veïns i veïnes, il·lustríssimes veïnes i veïns, és igual. Sí, de moment sí, n'hi ha 9 de possibles, eh? Entre il·lustríssims, veïns, veïnes i també veí i veïna. Jo pensava, si jo fes classe de llengua i hagués d'explicar les concordances, és que el món s'ha tornat boig. S'ha tornat boig, o sigui, és que això no té ni cap ni peus. I que ho acceptem per por, perquè si no ens diran que som masclistes, i no sé què. A veure, jo, de fet, jo en aquesta història m'hi vaig posar, perquè tampoc és el meu tema, però m'hi vaig posar perquè la Universitat de Barcelona corregia els textos. Tal com que surti una cosa meva, els nens i les nenes, i els catalans i les catalanes, i ho escolteu. Jo, que soc lingüista i que tota la vida he predicat en contra d'això, era com em feu quedar. I per això vam fer una jornada i vaja. Però... jo crec que, senyor, que no ens en sortirem perquè això... Però això que et deia, vull dir que jo me n'he sortit perquè quan soc una dona els vaig desconcertar tant. Ara ja em diuen que tinc autoavi i es va desconcertar. Que a mi m'és igual. Però de veritat, o sigui, mira, que hagin aconseguit això i que no hagin aconseguit revitalitzar la llengua, també seria per l'universo. Perquè si tenen aquesta força de capgirar-nos a tots els cervells, de fer-nos parlar d'una manera que no té ni cap ni peus, perquè no té ni cap ni peus, perquè no aconsegueixen que parlem català. No? Vull dir que posen tanta energia, tots aquests cursets que fan a tots els ajuntaments i els... És que, de veritat, eh? Bé, aquest llibre és curt, se'l recomano molt perquè descobrireu coses del vostre país que són per dir, mira, me'n vaig i us quedem. Sí, sí, no, per què? Perquè és això. Però més o menys... Perdona, El llibre encara no ha sortit, sortirà al setembre. Es diu, som dones, som lingüistes, som moltes i diem prou. Molt bé. Jo volia, per començar a veure també els comentaris que ens has explicat, que és molt didàctic, i m'he fixat en el que deies de que potser en algun moment ho han posat tots els ous del sistema de l'ensenyament. Ens van parlar tant de les bondats de l'escola, de la immersió lingüística, que vam pensar que amb allò ja ho teníem tot fet. I amb la data no fer feina amb altres sectors. Ho deia perquè, per exemple, clar, aquesta setmana ha estat notícia, no?, les mesures cautelaríssimes de la selectivitat, no?, que estem amb mi, que estic desvinculant, pensava que estava bé un sol exemple, i que ho vam estar parlant amb gent d'universitats per fer un comunicat, en sentit, i hi havia el nivell aquest, no? Per una banda, no fem soroll, sinó d'això, és a dir, mirem a una altra banda, tampoc és tan important. El debat és, fem això perquè això no ens amplifiquem a tal, o de dir, no, és que això és molt fort, plantem-nos. Bé, la consellera va fer un tuit i ara ens parà les pessigolles, i jo espero que ens plantem, diguéssim, i que sortirà algun comunicat. Però bé, jo crec que hauríem de, a veure quin consell ens pot sonar, no? Per d'aquests transversals, s'ha de fer fer a tots els sectors, és a dir, sí, no només l'escola, sinó sanitat, tal, universitat, i com ho podem fer per organitzar-nos i anar per fer. A veure, és un dels casos en què plantar-se és més fàcil, perquè tothom t'aplaudirà, perquè tens l'enemic, això s'ha de fer, eh? Però aquestes coses ni sumen ni resten. És molt més difícil plantar-se amb la gent que no fa la seva feina que no amb un jutge que si no... A més és que, clar, hi va haver una d'Algela que va fer un article a la meva web sobre això, va sortir ahir, em sembla, i va dir, clar, és una cosa
24 hores, que saps que és inaplicable. No sé, vull dir, som distractors. Ja, crec que ens hem de plantar, però jo no soc partidària de perdre el temps amb aquestes coses perquè ja ho sabem. I el que és fonamental és el que no tenim en compte. No sé si t'he contestat. Faltaria dir que hem de tenir en compte i és el que estàs explicant. Doncs... No, o sigui, mira, Joan Solà no va de que van fer un diàleg amb el Quim Monzó sobre el futur de la llengua, que era en aquestes seqüències de cada 10 anys, doncs era l'any 2000-2003. I va haver un moment que va dir, jo ho dono tot, la justícia, però de totes maneres no la tindré, la premsa, la televisió, la ràdio, l'escola, mira si és important l'escola, doncs jo dono l'escola, ho dono tot a canvi que la plaça Catalunya es parli català com es parlava fa 40 anys. I és això. Estàvem en l'any 2000, estàvem parlant de l'any 60. Si la gent usa la llengua i la transmet, tot el que més està molt bé, però la part fonamental ja la tenim. Això crec que ho hauríem de tenir molt present, perquè també ens perdem amb molts signals d'aquests que no canvien res i en canvi no ens posem amb les coses que realment sí que ens estan fent mal. Molt bé. Una cosa que et volia fer una pregunta jo, Carme. Has fet referència a que no s'està complint la denominació lingüística a les escoles i als instituts, entenc, i a les universitats, i que és degut a que els polítics d'entorn doncs, no fan la seva feina o estan mirant cap a un altre costat. Aleshores, et volia preguntar com a assemblea, com a associació que som, una associació gran de gent de Catalunya, si tenim alguna manera, si a tu et sembla que hi ha alguna manera de pressionar els polítics de torn, perquè com tu dius, tant els d'un color com els d'un altre fan el mateix, mira cap a un altre costat, si tenim alguna manera de pressionar perquè d'alguna manera facin complir la immersió lingüística. Això ho heu de saber vosaltres. Dóna'ns noms, ens anirem a buscar. No, jo ja he dit, o sigui, pots anar a buscar tots els consellers que vulguis. A veure, que quedi clara una cosa, no és la immersió que no funciona, és el sistema que funciona com si la immersió no existís. Perquè als anys 80 la immersió es va fer molt bé i és un moment claríssim de pujada, de nombre de parlants, de coneixement de la llengua i a més era un moment d'il·lusió per la llengua. El que passa és que aquests nanos que surten de la primària parlant en català arriben a l'institut i allà es troben un món que viu en una altra llengua. I és això, o sigui, això ningú ha tingut el valor de canviar. I ho saben, ho saben. Perquè a més, vull dir, quan hi ha queixes de famílies perquè els seus fills no els fan les classes en català, no passa res. Es queden allà amb l'inspector, el que sigui, i ja està, no passa res. Doncs... No sé què podria fer l'assemblea. El que està clar és que cada dia tenim més proves que el sistema no funciona, per tant cada dia més raons també per intentar canviar-lo, no? I per això està bé. Algú més té alguna altra pregunta? I sobretot que incloguin el català, no? A veure, aquests resultats anòmals és una qüestió de rodatge, suposo, i d'aprenentatge. I perquè jo al departament tinc els de computacional que treballen amb aquestes coses. Ara, el
que nosaltres hem de fer, en tot cas com a clients, és exigir-los i exigir la qualitat, perquè no sigui que els traductors existeixin, però com que ningú ho reclama, no els fem servir. Molt bé, portem una hora i mitja. Jo crec que per avui ja tenim prou. Gràcies per ser-hi, com sempre, i us recordo que el dijous que ve, 7:45, tindrem el Vicent Partal aquí mateix. Esteu convidats. Bona nit. Gràcies per haver-hi.